continuació podreu veure la roda de premsa de la presentació del nou jugador del Palamós, en Jordi Matamala. Bon dia. Avui fa la presentació de d'en Jordi Matamala. I primer de tot, avui quasi potser serà l'última o penúltima presentació de jugadors d'aquest any, d'aquesta temporada. I primer de tot vull agrair l'esforç d'en Joan Mármol, que ha fet tot aquest estiu treballant per fer l'equip. Sabem que és la part fonamental del club, que ha treballat tot aquest estiu buscant jugadors i fent la plantilla que hem tingut, que molta gent pensava que el Palamós tindria una plantilla potser molt més baixa que l'any passat, i com podeu comprovar tenim una plantilla que crec que és potser no, potser la millor superior que l'any passat. No? Veiem que la feina que hem fet, hem treballat, hem volgut estar davant, no renunciem a res, volem estar davant, som un equip punter, tenim 116 anys d'història, això ens avala per tirar endavant, per tirar un projecte més endavant. Agrair també a tota la junta directiva l'esforç que hem fet tots per estar aquí. Som conscients que és un temps difícil, és un temps que ens costarà tirar endavant. Estem aquí per treballar, estem aquí per complir amb totes les promeses que hem fet els anteriors i els que hi ha ara. No deixarem a ningú penjat, una junta compromesa amb el club, i per tant estem aquí per això, no? També agrair en aquest cas a en Jordi, que estigui aquí també sentat amb nosaltres, en Jordi Noguer, que va portar les negociacions directament ahir amb en Jordi i amb en Mármol, tots dos, i bueno, crec que el meu legat ja està fet. Deixem en Joan, que és el director esportiu, que digui la seva. Traspasso de micros, el nostre no fa falta que canviem perquè és un micro molt bo i agafa-ho d'arreu. Bueno, d'entrada, donar les gràcies per les bonites paraules de Joan Pau. Agrair també a en Jordi Noguer i bueno, tota la gent que el divendres a la nit, si no m'equivoco, dijous a la nit, doncs van acabar d'apretar perquè en Jordi pugui estar aquí avui amb nosaltres, i donar-li la benvinguda. Jo crec que era la peça que faltava en molts aspectes, no només a nivell futbolístic, que encara li queda corda i de la bona, sinó que en molts aspectes a nivell de vestuari, a nivell de, bueno, de província, per dir-ho d'alguna manera. No? Crec que finalment el Palamós, doncs, al marge de les bones incorporacions que crec que ha fet, doncs, ho ha gironitzat tot una miqueta. Seguim una mica amb la línia que hi havia l'any passat, que també doncs, amb Chicho, Richie i companyia, doncs, era una línia molt gironina. I a partir d'aquí, doncs, amb en Jordi, doncs, donaríem quasi per tancat el capítol altes. Evidentment, amb en Jordi sumem 22 jugadors en plantilla, tenim un mig del camp una mica poblat, i segurament doncs, ens posarem a disposició del míster per a veure quin últim moviment fem. Crec que futbolísticament no fa falta definir en Jordi, tothom el coneix, l'ha vist jugar, ja no només en aquí la seva anterior etapa, sinó fa dos mesos per la tele, a la Lliga Adelante. Jugador de mig camp, que amb el que buscava el míster, el perfil de joc, de voler la possessió, de voler portar la iniciativa del joc, doncs era amb en Gerard, amb en Manga, amb Benzal, amb Àlex, amb Amós, amb Marguilana, doncs era el jugador que ens faltava per acabar de, bueno, de buscar aquest objectiu inicial, tocant de peus a terra, que són els 45 punts. I bueno, a partir d'aquí, doncs, donar la paraula a en Jordi i benvingut. Molt bé. No sé si voleu preguntar, però bueno, jo molt content de tornar aquí. Ja hi havia estat i bueno, el club ja el coneix una mica. Bueno, sempre hi ha allò que es diu que et cauen clubs que et cauen millor i pitjor, no? I aquí doncs, és un lloc que vaig estar molt bé i de veritat que molt encantat de tornar, no? Bueno, estic clar que el que se'm demanava doncs, és rendiment esportiu, rendir el màxim individualment pel bé col·lectiu i bé. Penso que no ens hem de marcar objectius molt llunyans, sinó jo sóc d'anar a objectius més propers. El més immediat és fer una pretemporada el millor possible per arribar al primer partit de Lliga com animals i bé. Per tant, i veient el míster,
crec que treballarem bé, estic convençut. L'objectiu serà intentar cada dia ser millors i està clar doncs, que buscarem, bueno, intentarem ajudar tothom que aconsegueixi el rendiment individual més alt, doncs tot pel bé del col·lectiu, no? Està clar que aquí hem de buscar que ningú objectius individuals no n'hi hagin i tot ha de ser doncs, pel bé del Palamós. I bé, això, amb això sí que entregarem el dia a dia. A mi m'agrada molt entrenar i penso que és la clau. Si es treballa bé entre setmana, estic convençut doncs, que els resultats també ens acompanyaran. No sé si una de les seves prioritats després d'avançar a Girona era no moure't de la província, que estava a prop de casa. Sí. Vosaltres més que ningú ja sabeu com està el futbol també i no, de Girona no marxava segur. Després de tema segona d'eixi a Barcelona, per suposat que estava descartat, o sigui que de la província no em movia. I bueno, també valorant, sóc conscient que el futbol no és etern i bé, sempre he dit que vaig any a any, he tingut no sé si sort o bé, les lesions m'han respectat molt i això és el que any a any em fa decidir doncs, què he anat seguint. No? I bueno, aquest any potser sí que m'ho he pensat una mica més que mai, no perquè tingués dubtes de que pogués rendir o no, però bé, també vull començar a entrenar el que és futbol base i bé, en aquest sentit aquí també vull agrair que se m'han obert les portes en aquest sentit i bueno, penso que estar en aquesta categoria penso que bueno, ho puc compaginar, perquè no, tampoc vull que es pensi que vinc perquè pugui entrenar nens, sinó que tinc molt clar que el prioritari és el rendiment al primer equip. No? El que passa que bé, com que la dedicació entre cometes a tercera és menys, doncs bé, se m'ha obert les portes amb el futbol base, en aquest sentit, repeteixo, vull agrair-ho i per això m'he quedat cantant per aquí. Jordi, en el moment que se sap que no continues amb Girona, va sortir el rumor de la possibilitat de Llagostera i després ara últimament amb molta força Olot. Què n'hi ha de cert? Tenies les opcions aquestes o no? Bueno, és una mica complicadet, però bueno, Girona, les raons de no seguir encara hi havia l'Oriol, les vaig comentar amb ell, no era perquè no em veies capacitat, i eren unes raons que les vaig comentar amb ell i Girona mútuament vam decidir no tancar aquell cicle, ja havia sigut la meva tercera temporada i creia que era el més adient. I després sí que és cert que amb l'Oriol, doncs, a Llagostera, bueno, ell volia comptar amb mi, però hi ha hagut, si ho sabia, hi ha hagut molts canvis d'anades i tornades i bueno, ell ha acabat no formant pas de part del cos tècnic i jo tampoc vull entrar amb calçador a llocs, no? Jo on estic és perquè em veig incapacitat, si l'entrenador no ho veu clar, no entro en lloc, no? Però, bueno, no voldria entrar en detalls. He tingut converses amb els equips de Girona, però no... Bé, encara intercanvis de paraules, quines eren les meves intencions, però bueno, era més que tot decisió meva. Aviam si ja volia començar a entrenar així els nens i això, i bueno, he acabat cantant, doncs crec que he fet molt bona decisió. Quin ha estat l'aspecte més clau per venir aquí? Que hagi apretat tant en Joan, les converses de dijous, el fet de la Vies i en Bayona, per exemple, que estiguin a la... Home, el més important doncs, és el contacte amb Joan. Només acabo a Girona, m'ha insistit molt. Jo aquestes coses les valoro. Jo fins he jugat a equips de tercera, és la categoria que he jugat més anys. O sigui, que sé com funcionen els equips de tercera i està clar doncs, que aquesta insistència, doncs, no la valoro, jo ho valoro. Hi ha altres jugadors que poder no, però jo ho valoro, també parlo amb el míster. Bueno, me van arribant per diverses bandes, amb en Joan parlo, amb l'Elias parlo. Bé, no sé, ja de seguida em sento còmode, no? La veritat que conec personalment pocs jugadors, però alguns que els he vist, alguns que he jugat, ja en conec més, però personalment pocs. Però bueno, m'agrada que hi hagi jugadors joves, amb ganes de d'aprendre, que vulguin fer coses amb el futbol i jo intentaré ajudar-los. Jordi, per l'experiència que tens de 6 anys a segona divisió, et veus com el líder d'aquest equip? Bueno, no m'agrada massa. Al final, el míster de demanar rendiment, si tinc 40 anys o el que en tingui 20, o
al final és rendiment. Està clar que, doncs, bueno, això que en diuen l'experiència, que no, tampoc és que m'agradi massa, bé, en aquest sentit puc ajudar els més joves, no? Però al final, ja, no, jo, per molt que vulgui ensenyar, no jugarà més, perquè jo li digui que al final el jugador s'ho guanyarà ell, jugar més o menys, i el míster decidirà. Però bé, sí que amb, els, bueno, amb el dia a dia, això, els entrenaments, que el jugador confiï en ell, no, ja, jo penso que soc molt exigent, però tot el que exigeixi tant a mi com als companys, tot serà en benefici d'ells. Jo dubto molt que faci alguna bronca amunt perquè falli. Segurament faré bronques perquè també, bueno, també ho visc i m'hi entrego, però sempre serà, doncs, per millorar i per corregir. I, bueno, sempre hi ha aquest marge que et pots equivocar perquè vas amb moltes pulsacions, però jo sí, intentaré ajudar. Com el líder, bueno, aquí hem de sumar tots. Però bé, o sigui, també entenc que se me pugui considerar important, però bé. Intentarem ser un mes i rendir el màxim i ajudar tothom. Veient la plantilla que s'ha fet i el que està fitxant la resta de dins de tercera i amb els favorits que hi ha, doncs aquí a Escola, Figueres, aquí a Europa, com ho veus de, pel que fa al rendiment, objectius, sí, mira, de l'equip? En aquest sentit encara jo comentava amb una companya, no sé quin era, que bueno, la veritat no vull enganyar, la tercera ara la tinc una mica, bueno, el que és els altres equips, doncs no em posaria a fer masses valoracions, no? Per dir equips punters, les plantilles que han configurat, perquè sí que la veritat, entre els 3 anys que he estat fora i aquest any a Girona, que de premsa no, hem passat tan malament que no en llegia, doncs que n'estic una mica, he estat una mica 4 anys pers, l'havia seguit, havia seguit molt, perquè et dic que és el que t'havia estat més i té mèrit perquè, bueno, els que hi hem estat anys esgarrapant aquests camps, això, ho valoro. Però en aquest sentit no et sabria dir. Penso, referent a la nostra, veient els entrenaments i això, jo veig jugadors amb potencial. Potencial, i et dic, cada dia ser millors. Si anem millorant, jo veig material. Al final, bueno, sabeu, a vegades són detalls, tenir més encert o menys. Una errada o un encert és guanyar o perdre, però penso que, bueno, tothom aquí s'ha de cuidar al màxim per poder rendir. De vegades les lesions no són mala sort, sinó és suma de moltes coses, no? En aquest sentit, doncs, cada jugador s'ha de cuidar al màxim, doncs, en això també. I bé, si en aquest sentit som forts, jo penso que amb el dia a dia, amb el míster, treballant bé, penso que tinc potencial. Ara, després marcar objectius, jo no seré per treure les il·lusions a ningú, però com a jugador m'agradaria ser més caut i anar amb objectius més curts. Tenint en compte aquesta experiència de 6 anys, permeten que et pregunti per què vostè i Girona les plantilles que estan fent, com et sembla? Doncs, bueno, Llagostera, bueno, penso que és similar a l'any del Girona que vam pujar. Penso que per ells serà molt important començar bé. Aquell any amb el Girona vam tenir, bueno, la primera volta va ser molt bona i és el que ens va permetre aconseguir l'objectiu. Jo crec que per ells serà important començar bé i el Girona ho veurem. Si encara els hi queda molta plantilla per configurar, no ho atreveixo a dir. El nou entrenador, coneixies en Jordi, potser segurament, tenint en compte la teva experiència, t'hauries enfrontat amb ell alguna vegada, i no sé, és el teu segon entrenament avui, si has parlat amb ell, i què t'ha demanat Jordi? No, bueno, amb ell el coneixia això d'haver-m'hi enfrontat, vaig parlar una vegada durant l'estiu per telèfon i, bueno, ara els entrenaments, doncs, bé, no hem vingut parlant així d'entrenos per exercicis i coses tàctiques i això, però no n'hem parlat del que serà encara del futur més immediat. Però bé, ja es veu ràpid, amb moltes ganes, es veu clar ja les intencions que té i la veritat que ja dono per fet que per treball no n'hi faltarà.
Bueno, Jordi, benvingut. Gràcies. Ens podria fer una mica de valoració de, del teu fitxatge pel Palamós? Les teves sensacions? No, la veritat que content. Bueno, he tingut alguna altra opció, però bueno, al final doncs, valorant moltes coses, m'he acabat de cantar per aquí. Al final doncs, bueno, jugarem en el primer equip i també bueno, ens posarem a treballar una mica amb el futbol base, al principi amb uns alevins, que bé, que és una cosa que ja fa temps que tinc en ment i és una cosa que m'agrada treballar amb nens i bueno, són dues coses independents, però que les puc fer en el mateix club i bé, m'he acabat decidint i content. Jo crec que hi ha molts dels nostres amics que ja coneixen la teva trajectòria, però ens podries fer una mica de resum de la teva trajectòria pels que no ho sàpiguen? Una mica ràpid o... Bueno, la veritat, doncs, tota la futbol base la vaig fer a Vilobí i bé, doncs a Vilobí doncs, vaig estar 6 temporades del primer equip, després vaig marxar 2 anys a Hospitalet, vaig tornar 4 al Girona, després vaig venir aquí a Palamós, vaig tornar 3 al Girona, 3 a Huelva, 1 al Girona, bé, han sigut 20 temporades i ara farem aquesta, l'última aquí a Palamós. El nou projecte de Jordi Martínez, has entrenat ja un parell de cops, com ho veus el nou projecte? Doncs bé, bé, tal com ja ha explicat el club, doncs bé, és un projecte humil, però bé, un entrenador jove que comença en aquest món, molt il·lusionat, penso que bé, la dedicació seva serà màxima, crec que té una bona metodologia de treball, bé, s'ha fet una barreja de jugadors ja una mica més experimentats, amb jugadors molt joves, amb projecció, amb ganes de menjar-se el món i bé, intentarem doncs, fer una bona combinació d'això, doncs, sempre buscant doncs, pel bé del club i intentar que el món es quedi com si molt millor. El club ha engegat una campanya de socis. Quin missatge li donaries al soci del Palamós? Doncs bé, una mica el que s'ha transmès des del club. Intentarem doncs, fer un joc doncs bé, que sigui doncs, més vistós, donant valor al final a la pilota, intentant doncs, ser una mica doncs, portar la iniciativa. Està clar doncs, que a vegades hi haurà equips més poderosos o molt més pressupost doncs, que potser no ens ho permetran, o potser dies que no estàs més fi, però bé, la intenció serà això, doncs, fer un joc doncs, vistó per ells. Està clar doncs, que al final també el més important és els resultats. Al final la gent s'engresca si aconsegueixes victòries i a casa et fas por. Però bé, aquest serà l'objectiu. Amb ells dir-li que l'entrega serà màxima, que si venen doncs, intentarem doncs, que donar-los el màxim de victòries possibles i bé, intentar doncs, que ens vinguin a ajudar. Com més siguem i més suport tinguem des de fora, això que no ho dubtin, que això ajuda l'equip. I al final el que hem de buscar és això, que hi hagi una bona comunió entre ells i nosaltres i en aquest sentit, doncs, després, tant ho disfrutaran ells com nosaltres.